Amb l'objectiu de formar una nova comissió de festes per tal d'organitzar la festa major de Sant Roc de l'Hospitalet de l'Infant, aquest dijous a la tarda ha tingut lloc una reunió oberta a tots els veïns i veïnes del poble a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. La reunió ha estat convocada des de la regidoria de festes de l'Ajuntament del municipi, tenint en compte que la comissió que hi havia fins ara no continua exercint com a tal. La intenció és que surti entre entitats i tot el veïnat en general una nova comissió de festes que organitzi totes les actes festius de l'Hospital de l'Infant. Bueno, avui ha estat una presa de contacte de la gent i la idea, ja han sortit unes quantes idees, gent voluntària per a formar part d'aquesta comissió, i la idea és que ells ja sols tirin cap endavant. Jo ja faig un pas enrere, tindran la meva col·laboració i la col·laboració de tot l'Ajuntament perquè el convingui, evidentment, però volem que sigui l'entitat, tingui prou independència per a prendre les seves decisions al marge de cap decisió política ni res, no? Sigui independent a l'hora de prendre les seves decisions. I bueno, tenen la tècnica de cultura, de festes, la Cristina Lopera, que col·laborarà també amb ells. A la reunió hi van assistir unes 15 persones. El pròxim dimarts 27 de març es farà una segona reunió per tal d'acabar de posar fil a l'agulla a aquesta formació de la nova comissió de festes. Nosaltres podem apuntar els noms?